després d'un temps de dol. Jo cada guany i reprenc el vol. No em puc quedar aturat mirant el món per un El Casino de Constantí es va quedar petit en l'estrena del primer disc en solitari de Joan Reig, el bateria dels Pets, assumeix el lideratge en un projecte pel qual s'ha acompanyat d'una banda de qualitat contrastada. Reig abandona el confort de la bateria per convertir-se en solista i deixa el ritme en mans de Jimmy Pinyol, un altre l'exambusto, Pemi Rovirosa, i posa una de les guitarres, l'altra el company de duet del de Constantí, Sergi Esteve, per completar la banda amb el baix de Dani Penya. És la versió més rockera de la proposta liderada per Joan Reig, 6 temes, 4 de propis, entre ells una revisió d'un tema dels Pets, i dues versions, Massa matinades de Bob Dylan i No et puc acompanyar dels Quatre Gats, inclosos dins un treball editat en vinil de 10 polzades, un retorn a l'essència dels orígens. Recuperem, només s'ha editat en vinil, recuperem l'essència del vinil i també una manera d'enregistrar bastant de finals dels 60, principis dels 70, amb uns estèreos molt exagerats i els músics tocant tots alhora, una mica una sensació de caos, però jo recomano a la gent que l'escolti amb auriculars, perquè com s'escoltava abans, amb dos altaveus grans ben separats, no? Perquè hem volgut inspirar-nos amb els enregistraments de finals dels 60 i principis dels 70. No? Un disc d'essència rockera que Reig també preveu defensar els escenaris amb un format acústic en què incorpora el caixó i s'acompanya del baix de Sergi Carós i la guitarra de Sergi Esteve. L'estrena del disc ha anat acompanyada també de la posada en escena del videoclip del principal single del mateix, La Culpa, un videoclip dirigit per Maria Roig i finançat en part gràcies al micromecenatge, que ha de servir de porta d'entrada per descobrir el Joan Reig més personal.